Divendres em vaig despertar i com que l'univers s'està expandint, vaig trigar més que de costum a trobar la bata. Això em va fer sortir amb retard cap a la feina i com que el concepte de dalt i baix és relatiu, l'ascensor on vaig entrar va anar al sostre, on era molt difícil cridar un taxi. Tinguin en compte, sisplau, que un home a l'interior d'un coet que s'apropa a la velocitat de la llum hauria fet l'efecte d'arribar amb puntualitat a la feina, o fins i tot, pot ser una mica d'hora, i sens dubte, més ben vestit. Quan a l'últim vaig arribar al despatx i em vaig adreçar al cap, el senyor Múgnic, per explicar-li l'endarreriment, la meva massa es va aproximar al màxim cap a ell, cosa que ell va interpretar com un signe d'insubordinació. Hi va haver un comentari malagradosos sobre rebaixar-me la paga, la qual, comparada amb la velocitat de la llum, ja és ben petita.